Soc en Pere Botero, no pas el dels pastorets, el terror del mundo entero i capità d'aquests xiquets. Comandant aquests os, sembrarem arreu discòrdia i fotrem un gran engrador, no hi haurà misericòrdia! Vinga, diable valent, fes formar ja la brigada, que el cel i el mal govern fotrem bona escombrada! Calleu, dimonis dolents, no sigueu buscar-raons. Jo he vingut a defensar el poble dels Tres Turons. Soc l'arcàngel Sant Miquel i porto amb mi la llum del bé i una espasa per lluitar amb tu, malvat Lucifer. Als dimonis no ens fas por, et tallarem les aletes, com a tu i els espasetes. Vinga, dimonis, que sonin els talons! Uf, ja estic tot excitada. El ball de diables ja és aquí. Fotrem versos en cascada per tombar el poder diví. Com m'agrades, Lucifer, jo et faré de mestressa i al teu costat lluitaré com fogosa diablesa. Escamparem per aquests plans els vostres pecats capitals. Vinga, dimonis, fem guerra, que ressonin els tambors! Jo sóc el més català, avarícies com me dic, no us donaré ni un cèntim i el que vull és fer-me ric. L'honorable president, el nostre Jordi Pujol, ell sempre tan somrient, ja mos ha fet l'últim gol. El padrino de la màfia, controlant fins l'últim detall, com portar tots els calés cap al seu amagatall. L'honorable president, té camades com les rates, per fer d'aquest Parlament la més gran casa de lletres. Jordi Pujol i Soleil, de Catalunya pro hom, Andorra dels estalvis, però aquí que pagui tothom. Oriol Pujol i Ferrusola, expresident de CDC, va haver de deixar els càrrecs per les putes ITVs. Els que també haurien de saltar són Felip Puig i els seus germans, amics i socis dels Pujol, tenen rembrutes les mans. Crespo Ruiz i altres sicaris dels escàndols sanitaris. Deuen pagar també que resulten als diaris. Fills de la grandíssima reputa consagrada, que el bàsic català a tots us ofegarà. El president més pactista de la Generalitat, ara és independentista, a tots us havent enredat. No se'l sap, no se'l sap, no se'l sap. Convergència Democràtica plora pel seu ideòleg, mentre la dreta més fanàtica es fa palles amb el diàleg. Que el procés està fotut per culpa de l'honorable, que ho digui l'han enredat i dir l'idiota és amable. De tant xupar la cigala, enquestos del PP ha après l'opillat d'anar fotent el localer. Espanya no ens roba. Espanya no és l'única que ens roba amb il·lusió. Catalunya l'atrapa, ves tu quina emoció. Societat manipulada, mirant la televisió. Quan governen els diners, estats podrits de corrupció. Dimoni soc d'aquest ball, dimoni soc que seré, i juntament amb el formatge portaré bitllets a l'equipatge. A mi que no m'emprenin, que el cul del sofà no trauré. Polítics que no em busquin, doncs Pérez em fa el merder. Hi ha una corrent d'opinió que es creu el Premi Estel. Si expliquéssim com el trien, us cauria tots al peu. Truqueu al Jordi Pujol, que té una estela a l'estanteria, que el pot li va donar amb molta alegria. Convocatòria per correu, a veure a qui arriba. La major part d'entitats no se'n van ni enterar. Estem molt descontents. Cada any anem a votar. Aquest any, quina sorpresa, les bases ens van modificar. No es pot donar el premi a un polític inactiu. Jo no m'ho invento, les bases és el que diu.
No cal pas associacions quan l'Ajuntament decideix. Teniu uns bons collons, el Mas no se'l mereix. Ja us en vau ben cuidar de tenir la cleca allà. Teníeu moltes ganes del president amb boca allà. Van aparèixer entitats d'allà sota les pedres, disposades a votar com unes bones feres. El senyor Ramon Gassó, per la MD de Seana, tot el nucli va votar a qui a ell li va donar la gana. Lo millor, lo Ramon Torres, l'heroi de l'ensarronada. La cooperativa del camp torna a estar representada. Des de quan les empreses voten el Premi Estel, callant com qui no vol la cosa, a tots mos foten el pèl. Tinguem-ho tots molt clar, que la COPE és d'Actel. Una empresa de fora, aneu-vos traient el vel. I esborreu de la llista l'estimada cooperativa, que de tan arruïnada fa molt temps que no està activa. L'alcalde per la llotja, perquè sempre està per allà. Per tots els ramaders va votar el que li va semblar. La Taulí i el Greoles van votar per CiU i CDC. Els dobles convergents municipals ho van tindre la mar de bé. Ja tenim la majoria per fotre topinada, fardarem de Premi Estel i la població ben enganyada. Tant de bo vingui l'Artur al discurs de l'any que ve. Com que n'hi haurà consulta, li liarem un bon merder. Fot molt anys que es proposa de premiar la bressola, però que no es triï a l'AMPA desconsola. Eduquen en català a la Catalunya del Nord. Això sí que té mèrit per donar-nos un bon record. El Premi Estel no el donem sense cap remordiment, però sí que us vull demanar un fort aplaudiment! A veure si l'any que us puc avisar i quedem el dia abans i t'aviso que el dia abans i així el Premi Estel el decantem a favor nostre. Sí? Dimoni soc d'aquest ball, dimoni soc i seré, i una bona xula del Mas li penso fer. Jo sóc una funcionària, treballo a l'Ajuntament i amb les dietes que em paguen m'estic fotent gros i lluent. Quan entro a l'Ajuntament, quina sensació de desconsol! On són els regidors? Sembla que el poble vagi sol. No sé si es guanyen el salari. Ai, que sóc desconfiat. Sort del personal que tenen. Ai, que sóc desconfiat. Si teniu algun problema, al tauler us heu d'informar. Ompliu la merda d'instància i ja us en podeu oblidar. Si voleu fer més via, aneu a la Cala Mercè, que el jefe amb 2 trucades resoldrà el vostre afer. El regidor de Cultura s'ha esfumat, si és que mai havia existit. Però és que ningú ha informat quan el Greoles ha dimitit. Prou de feina té la Lídia a salvar la JNC, però penca que Bellpuig no li farà pujar el caché. Alguna cosa haurà de fer. Sembla que està mal vista. Dins del solen criticar i potser no va a la llista. De la Laura, ves què hem de dir. Surt sempre a la fotografia perquè va tot arreu amb la nòvia al darrere tot el dia. Només n'ha fet una de bona, la regidoria d'Educació. Anar darrere la pancarta i penjar-la al balcó. El Ramon de la cooperativa, regidor de ponts i camins, només té la dèria al cap de fer la variant ben endins. Arreglar els camins per passejar els padrins, arreglar els camins per anar a tirar purins. L'alcalde té un problema. Gasta molta mala llet i fot xorrejós a tot Déu. És dialogant com una paret. Allà al ple no hi ha ningú que li gosi replicar. Sempre surt la cantarella que el següent ho arreglarà. Gestionant la misèria i misèria gestionant-nos, que ens embargarà un Montoro, diuen, per acollonar-nos. De
De la vostra falta d'idees no culpeu a un ministre. O voleu la sobirania per continuar amb aquest desastre? Hi ha un reguitzell de coses que es fan sense diner, però no fas que es balotessin a tothom del galliner. Si falta algú a l'Ajuntament, foten un concurs a dir que diu que surt el pregoner. Ja veus tu quin acudit! Aviat de l'Ajuntament podrem fer l'arbre de família. Germans, tiets i cosins enxufen amb alegria. Dimoni soc d'aquest ball, dimoni soc i seré. La variant que s'ha de fer, a algun regidor li anirà bé.